passat durant aquesta setmana. A Plàstica estem treballant un pintor que es diu Miró, que fa dibuixos abstractes. Hi ha una extraescolar extra de dibuix després de dinar. A Robòtica estem fent un cargol amb motors. Farem un simulador de terratrèmol! Cada dia després del pati fem 15 minuts de lectura. A Educació Física hem fet una prova de resistència de 4 minuts. I ens han deixat 20 minuts de temps lliure. Hem fet una sopa de lletres de Halloween! I això és el que ha passat aquesta setmana. Esperem que us hagi agradat. Fins la setmana que ve. Adéu!